El projecte Life Rescue Alpir té com a objectiu la recuperació d'espècies i hàbitats aquàtics d'alta muntanya per millorar el seu estat de conservació. El projecte es durà a terme en 4 àrees de la xarxa Natura 2000 que es troben en regions alpines tant dels Pirineus com dels Alps. Aquests ecosistemes són importants reservoris de biodiversitat d'hàbitats i espècies d'interès comunitari, però sovint es veuen amenaçats per factors antròpics. El projecte inclou un total d'11 hàbitats aquàtics agrupats en estanys d'alta muntanya, prats alpins, molleres i fonts carbonatades. Les espècies objectiu inclouen amfibis autòctons dels Alps i el Pirineu com el tòtil o el tritó pirinenc, l'almesquera, un mamífer semiaquàtic que viu en rierols i estanys, i 7 espècies de ratpenats. Les actuacions inclouen la restauració d'alguns estanys d'alta muntanya a través de l'eliminació dels peixos. I per altra banda, en les molleres es faran accions de dall, tala selectiva d'arbres i també s'evitarà que el bestiar els malmeti amb petites tanques perimetrals. With the contribution of the LIFE program of the European Union.